Este matí, l'alcalde de Sagunt i bona part de la Corporació Municipal han rebut el president de la Generalitat, Ximo Puig, i tots els consellers que han vingut a la nostra ciutat a celebrar un ple del Consell per primera volta en esta etapa democràtica. Si han vingut és perquè jo crec que el govern té la voluntat de tindre presència en el territori. Jo crec que és molt important que els ciutadans puguin tindre a prop els seus representants. I si Sagunt és una de les primeres ciutats on s'ha pres esta decisió, és perquè és una referència en el que suposa el desenvolupament de les polítiques del Consell. L'alcalde ha volgut destacar la sintonia de les polítiques municipals amb les del govern del Botànic. I espero que este siga un fet que, a banda del seu caràcter simbòlic, suposa donar-nos més força per a que Sagunt siga, com dic, una de les referències importants al nostre país en el que suposa superar aquesta etapa de crisi i encarar el futur en molt millors condicions. Al llarg del cap de setmana, el president i el seu equip participaran en més actes a Sagunt, com la celebració del 50 aniversari de l'IES Eduardo Merello esta vesprada. Dissabte faran una visita cultural per la ciutat mostrant el seu suport al projecte de Sagunt com a Patrimoni de la Humanitat. I diumenge celebraran un seminari intern del propi Consell.